faig jo, la Lana, fem veure que aquest llibre és un mòbil. Doncs veureu, aquesta escena que us acabo de representar té molt a veure amb el llibre i ho podeu comprovar amb la portada. Aquesta nena, que és l'Elizabeth, l'han raptat i té un mòbil amagat a la boca per trucar a emergències. Però hi ha un petit detall que no us explicaré, que és molt interessant perquè truca d'una manera estranya. Perquè té la boca tapada, però ja us estic explicant aquesta cosa. Ja ho veureu quan us el llegiu. Es diu Tapa, el llibre. Les il·lustracions són de Pep Burcat i l'escriptor és Lluís Prats. La col·lecció és La formiga vermella i és de l'editorial Animal Llibres. És un llibre molt interessant, a mi m'ha agradat molt, perquè hi ha molta emoció, molta intriga, no pots parar de llegir, sempre estàs en punta, perquè quan, per exemple, els pares et diuen a sopar, tu dius, no, espera que acabi, perquè no pots parar de llegir, és molt intrigant, molt emocionant, i les il·lustracions són bastant expressives, perquè a vegades t'estan descrivint alguna persona o alguna cosa i a tu a vegades et costa d'imaginar-t'ho. I el dibuixador, l'il·lustrant, ja fa aquesta feina per tu, que no pensis. Tu dibuixa i així dius, mira, doncs jo no m'havia pensat així. Bueno, doncs a mi m'agrada molt, espero que us el llegiu, jo us animo molt a que us el llegiu i moltes gràcies per veure aquest vídeo. Adeu!